allí, bueno, puedo fer la típica de juntar-nos en els amiguets, parlar en castellà o en valencià, o intentar mezclar-nos la gent d'allí i aprendre allí. Per això cada país és un món, de la manera. Jo, per exemple, bueno, primer vaig anar a Itàlia i, tenia que parlar en anglès i tal, però ja està.